I en Dani ens va fer un avançament aquí al programa d'un fenomen natural. Feia 3 anys que no es veia, del Pla de l'Estany, i va fer efecte crida, que és això que ens passa en aquest programa. El salt de Martí és allò que es veu que estava, mentre tot sortint aigua d'allà, ple a vessar, no, Dani? Sí, vam anar, a més entre setmana, i la veritat és que hi havia molta afluència de gent, i al cap de setmana després encara hi va anar més gent. Què ha passat? Doncs que és un fenomen que apareix i desapareix, i en aquests moments, ja fa pocs dies, s'ha anat dessecant, els brolladors cada cop baixaven menys, i això està desapareguent, i això ha fet que la vida que ha crescut al voltant de l'estany s'està agrupant a les basses, que són ja més aïllades i no tan plenes d'aigua, i allà és on la gent hi troba aquests fòssils. Sí, els triops. Són fòssils en vida, pràcticament, els triops. On està aquell lloc, Dani? Tot i que ara no el trobarem com el veureu en el reportatge. Està a prop de Banyoles. No, aquests dies ja es va assecant. El que veureu ara és història, perquè és una cosa que dura 10 dies o 15. Aquest any ha durat 3 setmanes, que no està malament. Doncs mireu, es troba a prop de Banyoles, una miqueta més al nord, anant cap a Fontcoberta. A l'esquerra quedaria Serinyà i la zona de Besalú, més cap al nord quedaria Esponellà. Doncs al terme de Fontcoberta hi ha un petit barri, una zona residencial que es diu Malianta, i a tocar del Malianta, és que a més poseu pel Google, per exemple, carrer dels Triops, o hi ha un gimnàs, sí, hi ha un gimnàs que es diu Triops, hi ha aquest carrer que es diu Triops, i allà ja s'hi accedeix. Però ara mateix deu estar tot molt enfangat, perquè les aigües han baixat, s'han filtrat, i encara el rec deu baixar una mica per la cua i Però la imatge és espectacular, aquesta imatge, aquesta zona, quan realment s'omple d'aigua. Perquè hi ha uns brolladors. Sí. I dies abans ens vam trobar una persona allà que va voler col·laborar amb nosaltres i ens va dir: jo aquest cap de setmana he fet un vol amb globus i he vist l'estany de Banyoles com sortien les aigües tèrboles. I ens va enviar la foto. Dic, home, això explica-m'ho. Doncs mira, a l'esquerra, si mireu a l'esquerra de la fotografia, hi ha com unes aigües clares. Allò és un brollador que treu més sediments. La resta ja ho veieu que està blavós. I de tant en tant, si analitzeu bé la foto, hi ha com algun rodol, que és aquests clots, aquests forats de terra que treuen l'aigua. Realment és un fenomen càrstic, diguem-ho així. Càrstic vol dir d'aigües subterrànies, que és gairebé únic a Catalunya. Que es formi un llac en una setmana, 2, 3, i desaparegui, això és màgic. Doncs volem trepitjar sobre el terreny, el volem veure i també conèixer els famosos triops. El Pla de l'Estany, com indica el nom d'aquesta comarca, hi ha el gran estany de Banyoles, molt conegut, però quan plou molt, especialment cap a l'Alta Garrotxa, tota aquesta aigua dona molta pressió i de tant en tant a llocs no gaire llunyans apareixen aquestes basses, aquests estanys que normalment no hi són, però cada 2, cada 4, cada 7 anys, si hi ha un règim de pluges important, doncs apareix. Cal dir que estem al terme de Fontcoberta, a Malianta, entre Banyoles i Esponellà, i avui farem un recorregut per la bassa o la platja d'Espolla. Aquí a la banda sud de l'estany d'Espolla hi ha un petit accés, un mirador, on tothom hi ve a observar i a buscar coses. Hem quedat amb un expert, amb l'Enric Estregués. Enric, bon dia. Hola, bon dia, Dani. Què tal? Bé. Escolta, m'estic fascinat perquè no para d'arribar gent que tothom busca els triops com si busqués bolets. Què els hi podries dir a aquesta gent? Doncs que encara és massa aviat perquè trobar triops. Els triops tarden entre 8, 10, 12 dies en eclosionar i començar a néixer. Hem d'explicar que és un ésser viu, prehistòric, pràcticament dels més antics de la Terra, no? Sí. I que deixen les seves larves, els seus ous, colgats en el fang, i quan plou, cada 3, cada 5, cada 10 anys, quan plogui i s'omple aquest estany, tornen a eclosionar i torna a la vida. I quan s'asseca, tornen a depositar la seva llavor, diguem-ho així. Sí, quan s'asseca, es moren, depositen la llavor i queda aquesta llavor durant anys depositada aquí al fons d'aquesta platja d'Espolla, fins que tornen a ploure i tornen a néixer. És el miracle de la vida. D'on ve aquesta aigua? D'on surt? Bé, l'aigua surt de molt de puesto d'aquest estany. Hi ha infinitat de petits brolladors. Aquesta aigua arriba de l'Alta Garrotxa. Arriba de 2 rius, el Borró i el Llerca. Aquests 2 rius s'ajunten a l'Alta Garrotxa, perden cabal i alimenten l'estany de Banyoles. Quan la pressió és màxima, quan arriba tanta aigua que no pot absorbir aquest aqüífer que alimenta l'estany, doncs té que buscar un serveixidor. Té que buscar un lloc per rebentar. I surt per aquí. Comença a sortir per aquí i s'emplena. Fixeu-vos, crec que he trobat aquest forat com una mena de cràter que va sortint com un petit bombolleig. Pot ser que això sigui un d'aquests sortidors que m'acabes d'explicar? Sí, és un dels innumerables brolladors que té la platja d'Espolla. Dintre d'aquest cràter petit, tal com dius, aquí també hi ha una surgència i l'aigua va sortint a poc, tranquil·lament, pausadament, va sortint per aquí. Això abans deien, Dani, que si aquí sota hi havia algú o... Amb una canyeta, fent... Algun monstre o... Deuen ser els triops antics que deuen anar respirant i fan aquest bombolleig. Però no, són aigües subterrànies que van brollant i a la segona part veureu com brollen. Però clar,
Quan ho vam gravar, això, evidentment, n'hem anat avui, ja fa dies, fa doncs, un parell de setmanes, Deia que 10 encara dies. no se'n veien, de triops. Encara, aleshores, feia una setmana que havia sortit a l'estany. S'ha d'esperar uns 10 o 12 dies. Però ja han tingut una foto, ens ha enviat una però ara ja han fotografia sortit. d'això. La Concepció Arboix ens ha enviat una fotografia. Ara ja han sortit. El tenen a la mà, són grossets, eh? A veure, fan fins a 2-3 centímetres, tampoc és que sigui molt gran, però vaja, és com un llagostinet petit, Un llagostinet. Un crustaci no es pot prendre amb vi, com deien abans els matins, I la veritat és que té una vida curta. Poden viure això, 60-70 dies, i llavors posen els ous. Quan ells veuen que ja s'asseca la bassa, que està passant aquests dies, ells ja s'aparellen, fan les seves feinetes, posen els ous i moren. I al cap d'un temps, veureu, quan s'asseca, tot de cadàvers, hi ha petites closques d'aquests crustacis. Nosaltres hi vam anar el 2009, quan vam començar l'Espai Terra. Amb l'estrena del programa. El segon programa que vam fer amb l'Espai Terra va anar exactament sobre això. I què hi vam trobar? Amb el Salvador Sala, sí. Tornem enrere, tornem al 2009 amb el Salvador Sala, que el veureu que té el cabell morenet. Sí, tot fos. És la màquina del temps, hem posat una mica en marxa. Uns animals que poden ser descoberts fàcilment gràcies a l'ús d'aquest tipus de càmeres. Mira'ls, ara els veuràs que apareix, mira'l, aquí està. Home, ara sí que ho veiem bé. Per tant, ara aquests dies, si voleu anar-hi, encara en veuran, no?, de triops. A veure, hi haurà llocs que ja s'han assecat i que estan mig enfangats i, vaja, aneu amb botes. La tortugueta, n'hi diuen aquest? Sí, de fet hi ha 6 espècies diferents. La més coneguda és la cranquifoide, em sembla que es diu. Però no els hauríem de tocar, no? Cranquiformis, hi ha la tortugueta, hi ha l'australiana, hi ha diverses. Sí, els podem agafar? A veure, no mosseguen. No, ja ho dic per ells. La gent de la zona, i potser ara gent que no és de la zona, el que fa és mirar-ho, els hi fa fotos i els torna a deixar. Si estan vius, no us els emporteu, si us plau. Ara, quan moren, són com closquetes i llavors pots anar mirant. Fan una mica de mala olor, quan moren. Escolta, doncs tornem una altra vegada cap a la zona, perquè no només hi ha aquest fenomen de l'estany, sinó que dona lloc a un altre fenomen, que són els salts d'aigua. Mireu. A la banda nord-oriental, hi desguassa tot aquest rec, que és el que ja condueix cap als salts d'aigua. Però, compte, aquí trobem un vell pescador, sembla, aquí amb la canya tirada. Ah, no, que estàs mirant la temperatura. Hola, Dani. Josep Pasqual, de l'Estartit. Sí. Què t'has perdut aquí al Pla de l'Estany? Sí, fa molts anys que vinc a mirar la temperatura de l'estany, perquè és com el mar en miniatura, és com un laboratori per entendre una mica la temperatura del mar. Això a l'estany de Banyoles. Sí. I quan aflora aquest estany d'aquí d'Espolla, també hi treus el nas. Mira, Josep, 3 o 4 brolladors, però allà n'hi ha 2 de molt grossos que bombollegen com si fos una ebullició, eh? Exactament, és que l'aigua, vés a saber d'on ve, fa molts quilòmetres sota terra. Sempre he trobat al voltant de 19,3, 19,4 graus. A ple hivern? A qualsevol època de l'any. A més, és força més alta que la de les fonts de la zona, que surt al voltant de 15-16 graus. Això vol dir, doncs, que és una aigua que ve de molts centenars de metres en sota. Ara hem marxat uns quants metres més avall, al rec d'Espolla, i aquí hi ha un petit aforament, una estació d'aforament visual que ens marca uns 29-30 centímetres d'elevació d'aquest cabal, però Josep té un sistema per calcular quants litres per segon porta aquest riu, aquest rec. Com ho fas? Exactament. Jo m'he fet un perfil del pont i una planimetria per saber l'amplada de cada forat i sapiguent l'alçada d'aigua que hi ha, estem a 89 centímetres des d'aquí dalt i puc saber quin gruix d'aigua hi ha. Molt bé. I, a més, amb la secció de cada un dels 2 forats del pont, doncs em permet calcular el cabal que té. Però ens falta saber la velocitat. Exactament. Ens falta aquesta dada. I com ho farem? Doncs és molt senzill. Agafo les branques, 4 o 5 tallades, els atiro aquí, poso el cronòmetre 0. Corre, això a 100 metres llisos, eh? Total, hem fet 6 metres i ara, quan surtin... Mira! Ja està. Ho has parat? 8 en 1. I amb això podem saber els litres per segon. Quan pot ser, més o menys? Avui serà entre mig i 1 metre cúbic segon, aproximadament. Per tant, vora 1.000 litres cada segon. Al capdavall del Pla de Martís es precipita tot aquest rec que ve de l'estany i fa un parell de graons espectaculars, amb molta aigua, com si estiguéssim al Prepirineu. I una mica més avall arribem al punt
més bonic de gaudir, de relaxar-se amb aquesta remor d'aigua que cau a gran velocitat és tota la caiguda, aquests 2 salts d'aigua, aquests 2 graons del rec d'Espolla que es precipita amb una caiguda total, sumada, de 70-80 metres, finalment cap al Cer, cap al Fluvià i cap al mar. És una aigua perfecta que ens denota que no tenim sequera aquest any i, a més, molta reserva d'aigua al Pirineu en forma de neu. Val la pena, aquesta visita. Això només ho veieu a l'Espai Terra, amb aquestes imatges amb el dron allà, vista perquè tot més ara Si ho potser... volen veure, que s'ho baixin del programa, perquè aquests dies ha anat baixant l'aigua i potser baixa un regalim ara per aquí Martís. I potser trigarem 3 anys més a veure, o 4. A veure, això pensa que en Josep Pasqual, que ho anota, i també en l'Enric Estragués, des de l'any 96 ha passat 40 vegades, però no passa cada any. A vegades està 2, 3, 5 anys que no passa. Quan més ha passat èpoques de molta pluja. L'any 96 i l'any 2002 va passar 8 o 9 cops en un any. I aquest any només ha passat un cop. Han de caure 300 litres. Potser teniu sort i la veieu ara quan sortegem, o si sabeu respondre a la pregunta que us fem ara. Si feu aquesta escapada. Pregunta fàcil, com és habitual. Aquesta d'avui sí, perquè és un dels protagonistes de la secció d'avui. Atenció. Com es diuen els éssers prehistòrics de l'estany d'Espolla? Fàcil, fàcil. No em direu que no us han posat, perquè, a més, el premi s'ho val que us esforceu una miqueta per respondre a aquesta pregunta. La pregunta d'avui, aquesta, com es diuen aquests éssers antics, i el premi és una nit per a 2 persones, amb esmorzar inclòs, al Bed and Breakfast Cala Flora, de Banyoles. Aquí, doncs, podreu anar a passar la nit del cap de setmana. Sí, molt bé. Esmorzar, 2 persones, a Cala Flora, Bed and Breakfast. Ja sabeu que heu d'anar a la web de l'Espai Terra i a la pestanyeta on hi posa concurs, allà és on heu de deixar la vostra resposta i demà sabrem qui marxa d'escapada. Gràcies. És fàcil encertar-ho. S'hauria de ser una mica miop per no encertar-ho. De tota manera, si no ho veuen aquests dies, que s'esperin 5 anys o 3 i tornarà a passar.